en català. Avui estem aquí perquè tenim molt males notícies. Diumenge de males notícies. Agafeu Kleenex i prepareu-vos per eixugar llagrimetes i plorar com no ho heu fet mai abans. Aquest vídeo anirà sobre la situació que tenim ara dintre del món màgic, tota aquesta franquícia, i concretament sobre Bèsties Fantàstiques. Com tots recordareu, fa 6 mesos vam tenir l'última entrega, la tercera pel·lícula de Bèsties Fantàstiques als cinemes. I la taquilla no va anar com s'esperava. Va recaptar gairebé un 40% menys, un 40% menys pràcticament que la segona pel·lícula. I, evidentment, això no són bons números. Recaptar 400 milions d'euros en comparació al que havia sigut l'altra pel·lícula i la primera, que havien recaptat entre 600.000 i 800 milions, els números no són bons. Fa unes setmanes vam fer-li una entrevista a l'Eddie Redmayne, que és el noi que interpreta en Newt Scamander, i aquestes setmanes el president de Warner Bros. Ha fet unes declaracions i ara les repassarem junts. Comencem per les declaracions de l'Eddie Redmayne i fa unes setmanes va dir el següent en una de les entrevistes. Ha sigut increïble donar-li vida a Newt. Va ser genial entrar en aquest món de les sagues. I quan entregues la teva vida a alguna cosa que no saps exactament el que és. La J.K. Rowling té una de les majors capacitats d'imaginació de la nostra generació i va ser increïble poder submergir-me en ell. L'entrevistador seguidament li va dir a en Newt que aquestes paraules sonaven a despedida, i ell va dir que li preguntessin al productor, a la J.K. Rowling i al director de la saga, en David Yates. No sé què en penseu vosaltres, però jo crec que això sona absolutament a despedida i a que la saga està cancel·lada, perquè parla molt com en passat i, vaja, després de les declaracions que ara repassarem junts sobre el CEO de Warner, crec que queda bastant clar que la saga, de moment, no té cap mena de futur i està apartada i cancel·lada. A l'última entrevista que li van fer a en David Zaslav, que és el CEO de Warner Bros., va dir que estaven molt interessats en continuar produint contingut sobre el món màgic i pel·lícules relacionades amb tot el món que havia creat la J.K. Rowling. Però, aquí hi ha un però bastant gros, va dir que continuar amb Animals Fantàstics no està dintre els plans de Warner. Wait, what? En principi no hi haurà més pel·lícules. I això s'ha confirmat perquè han dit que de moment les han apartat. I dir que les han apartat és que les han cancel·lat. Tots els actors que estan a dintre d'aquestes pel·lícules i d'aquesta saga de Bèsties Fantàstiques tenen l'agenda absolutament completa pel 2023 i han confirmat que no els han contactat perquè es tornin a reincorporar a la gravació per una quarta pel·lícula. En David Zaslav ha confirmat que compta amb la J.K. Rowling i que, encara que hi hagin hagut moltes polèmiques al voltant seu i que això pugui afectar una mica a la taquilla, diu que no veu un projecte sense ella i que continuaran comptant amb ella. Tot i així, diuen que no saben si tirarien cap al que seria el món de Harry Potter o més aviat cap a fer un spin-off. Recordeu que els actors, sobretot en Daniel Radcliffe, el que fa de Harry Potter, a les pel·lis de Harry Potter, ja va dir que no es vol tornar a reincorporar a la saga. I si ho fa, ho faria d'aquí molts anys, quan ja tingués una edat on podés tornar a participar a la saga. Ara mateix en Daniel Radcliffe no veu bé tornar-se a incorporar perquè en diu que no el saben treure del paper de Harry Potter, però noi, has participat a una de les majors sagues que han existit mai, o sigui, com a mínim estigues agraït de que la gent et coneix per alguna cosa, perquè si no series un mindundi, no et coneixerien ni casa teva actuant. Però en fi, diu que no es vol tornar a reincorporar, per tant no poden tirar per aquesta línia. Warner també ha dit que es volen enfocar en totes les franquícies que ells tenen i Harry Potter és una d'elles, per tant jo crec que sí que continuaran creant més productes. Ara anem a passar a la meva opinió personal i també vull saber què en penseu vosaltres. Jo crec que tirar a fer més pel·lícules de Harry Potter seria un error garrafal, sobretot quan els actors principals no es volen reincorporar a la saga i no participarien a la gravació. No tindria sentit veure un Harry Potter que no és en Harry Potter. No tindria sentit veure un Ron Weasley que no és en Ron Weasley i un Hermione que no és la nostra Hermione.
No, d'aquesta manera jo no vull que facin una continuació d'aquesta saga. El que sí veuríem bons ulls seria doncs crear tot un conjunt de sèries relacionades doncs, amb personatges que sí que han format part de les pel·lícules de Harry Potter o de Bèsties Fantàstiques i que se'n pot desenvolupar una història molt potent. Ho he dit moltes vegades que jo em moro de ganes per saber doncs, la història d'en Voldemort, que allà hi hauria una xitxa, es podrien fer 30 temporades si volguéssim d'una sèrie d'aquesta. Veuríem molt i molt bé també fer una sèrie sobre els orígens de Hogwarts. I si no és una sèrie, una pel·lícula, el que sigui. Crec que tenim moltíssim material per poder doncs, crear producte nou i em sembla que Warner caurà en l'error de tornar amb el que havia sigut Harry Potter. I crec que això no és gens bo perquè mai res arribarà a l'altura del que va ser la saga principal. I ja, doncs, per acabar de destruir Bèsties Fantàstiques... A veure, la saga és un drama, ja sabeu que teniu un vídeo on te vaig dir perquè no m'havia agradat la tercera pel·lícula. La primera i la segona sí que m'han agradat, sobretot la primera. La segona ja va començar a ser una mica fluixa, però bueno, es pot salvar. La tercera no hi havia per on agafar-la, però sí que crec que la saga com a mínim hauria de tenir una quarta pel·lícula per tancar el tema. És que amb la tercera no queda tancat, si ens ho deixen així es queda la saga penjada. Com a mínim que en facin una quarta i ja està, no cal que ens portin una cinquena. Facin una quarta i la calen. Punt. Però hagués sigut molt fàcil crear una saga de Bèsties Fantàstiques. Simplement l'únic que havien de fer, però és que l'únic que havien de fer era agafar en Newt Scamander, Bèsties Fantàstiques i crear una saga d'aventures de com en Newt va buscar les bèsties. Però no va ser així, vam voler fer una saga on hi hagués de tot i no ha funcionat. Aprenem dels errors i anem a construir alguna cosa millor pel que hagi de venir. Ara mateix és una mica devastador el panorama que tenim i jo sincerament estic bastant trista perquè sembla ser que estarem de moment uns quants anys que no ens arribarà res del món màgic. No ens arribarà res. Llavors, gent, fem pinya, poseu les mans aquí dalt i fem pinya, i a tope amb les poquetes coses que ens arribaran fins ara i ja està, a disfrutar del que va ser aquesta gran saga i ens continuarem veient aquí al canal de Harry Potter encara que ens quedem sense pel·lis de Bèsties Fantàstiques. Hi ha moltes coses de les que parlar encara. Així que gent, això ha estat tot per avui, Potterheads, i ens veiem a la propera. Malifeta feta!